Veurem, en qualsevol cas, el que estic convençut és que seran suficients com per governar, com per liderar el govern de la Generalitat i per tenir un govern independentista i d'esquerres, que és el que li convé a aquest país i que només Esquerra Republicana pot garantir. Les nostres prioritats seran d'entrada la recuperació i després la reconstrucció, la recuperació d'aquells sectors més afectats, que estan patint més la situació de crisi socioeconòmica derivada de la pandèmia. Al final, aquesta és una crisi de col·lapse de model, de col·lapse del model socioeconòmic, i hem d'ajudar aquells qui més estan patint en aquests moments, els col·lectius que estan quedant enrere, i després també hem de reconstruir el país. Sempre dic que la crisi, aquesta crisi, és en clau generacional. Hem de definir com serà la Catalunya post-Covid, la Catalunya dels nostres fills i les nostres filles. I atès que és una crisi de col·lapse de model, hem de ser capaços de transformar les bases d'aquest model en una economia per la vida, posant la gent al centre, enfortint els serveis públics del país, que ja hem vist que són imprescindibles, i en tot cas amb una sortida per l'esquerra que permeti dibuixar un horitzó molt millor que el que ens vam trobar després de les retallades de la crisi del 2008. Pere Aragonès, és que estic convençut que serà president de la Generalitat i, de fet, crec que és l'únic que pot garantir aquesta gran majoria, aquest front ampli que és necessari per afrontar aquest nou cicle polític. El procés sobiranista és un procés democràtic. És un procés que va de baix cap a dalt, de bases socials molt sòlides que es projecten a nivell polític al Parlament de Catalunya i a les institucions, i ha de continuar així. I per tant, nosaltres entenem que la base s'ha d'anar enfortint, s'ha d'anar ampliant, justament perquè això dona força també a les institucions, dona força als lideratges polítics que estan al capdavant d'aquestes institucions, i això ens dona sobretot força i musculatura per poder afrontar una negociació política amb l'Estat, un Estat que de motu propi no voldrà una resolució democràtica, no vol un referèndum, però que nosaltres haurem d'arrossegar-lo cap a aquest referèndum, que avui sembla impossible, però que és inevitable. És a dir, l'hem d'arrossegar cap a aquest context d'amnistia i autodeterminació, que és el que reclama aquesta immensa majoria que està en la base de la ciutadania de Catalunya.